El Festival de Teatre del Gironès, Escenaris, arriba a aquesta temporada a Vilablareix en format de cafè-teatre els dijous al vespre amb el nom Les nits a Can Gruar. Vilablareix s'ha adherit així a la xarxa gironina de cafè-teatre creada per l'Associació Gironina de Teatre que portarà espectacles de petit format a Can Gruar. L'alcalde de Vilablareix, David Mascort, va presentar el dijous 21 de gener la nova proposta cultural davant d'una sala plena a vessar. Apostem una altra vegada per portar al poble, diguem, a escèniques en general. Nosaltres ja sabeu com costar les emergències del primer dia, per als escenaris, pel teatre del poble, aquí tenim alguns que fan teatre en diferents colles del poble, i de fora, i per tant des de l'Ajuntament intentem sempre apostar perquè la gent professional i altres vegades amateurs ens vinguin a portar la cultura aquí, a un poble petit que intenta fer coses molt grans. Tots els espectacles començaran a 9:45 i costen 3 euros. A continuació, us deixem amb alguns dels talls de l'espectacle A Wish que van obrir les nits a Can Gruar. Podeu consultar el programa a www.vilablareix.cat. Gràcies.